Continuem les 53 edicions de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de literatura infantil i juvenil, sobretot de literatura juvenil. Parlem de La revolta d'Adam, de Lourdes Boigues, una assídua autora a esta cita amb el llibre en la ciutat de València, que ens presenta este llibre que ha sigut guanyador del Premi Enric Valor 2017 i està publicat, com no, per Edicions del Bullent. Lourdes, benvinguda. Hola, bon dia. Enhorabona pel premi. Gràcies. Premi Enric Valor. Este no el tenies. Este sí, és el segon. És el segon Enric Valor. Este és el segon Enric Valor que guanyes. Bueno, tu ja eres reincident. M'havia confort perquè tenies tu contents tants. Jo dic, este te faltava, no, però este ja el tenies. És el segon Enric Valor que guanyes. Què trobem en esta revolta d'any? Qui és Seu? Seu és una colònia de la Terra. No situa l'acció en ningú any en concret. És un futur que cadascú pot imaginar-se que pot ser de 70, 50 o 100 anys, i és una colònia que, degut a les necessitats de la terra, han hagut de buscar perquè la terra està desabastida després de moltes guerres, contaminació, canvis climàtics, en fi, tot el que estem tenint ara. Presenta la resta de personatges. La resta de personatges són molt interessants. Anem a veure. Adam és, evidentment, el personatge principal, entre cometes, perquè després juga un paper molt important Magda, que és una jove nativa d'allí de Seu, que Seu abans es deia Garaya, fins que van arribar els humans i, com sempre, ho canvien tot. Magda és un personatge també molt important. A més, els pares i el iaio d'Adam juguen també un paper fonamental. Quins valors troba el lector en esta revolta d'Adam? Quins valors has volgut transmetre? Jo he volgut transmetre l'antibel·licisme, la protesta pacífica contra la violència, l'ecologisme, la fraternitat entre els pobles de diferents races, en fi, l'amistat, sempre valors molt positius. També hi ha misteri, que és un ingredient habitual en les novel·les juvenils de Lourdes Boigues. Sí. Com ha sigut el procés de creació de La revolta d'Adam? Jo tenia sempre ahí clavadeta una espina, perquè em faltava una novel·la de ciència-ficció o distòpica, o com es diga, no? Tenia aquesta espineta clavada i la idea ja havia sorgit feia molt de temps. El que passa és que estava allí fins que va eixir a la superfície i com que soc una lectora també de ciència-ficció, m'agraden molts autors, i ja vaig pensar que havia arribat el moment d'eixir fora, la meva idea. Quins referents literaris hi ha? Referents hi ha molts, des d'Arthur C. Clarke fins a Margaret Atwood, molts, Isaac Asimov... És que jo m'he llegit quasi tots els clàssics de ciència-ficció. Voldries que la Terra fora com Seu? Voldria que la Terra fora com Seu i no com és la Terra. Què estàs preparant en aquests moments? Estic preparant, anem a veure, està pendent de publicar-se un llibre infantil sobre hortalisses, els protagonistes seran hortalisses, i estic també preparant una novel·la per adults que anirà més pel camí de novel·la eròtica, però amb més, a part del component eròtic, altres, misteri també i altres. També misteri. De moment se quedem en La revolta d'Adam, Premi de Narrativa Juvenil Enric Valor, publicat per Edicions del Bullent. Segon premi Enric Valor que guanya Lourdes Boigues. Recordem que el primer va ser El secret de Caterina l'any 2007. L'any 2007 i en l'any 2017, 10 anys. 10 anys de diferència, sí. Està bé, no? Està bé, està bé. Està bé. Deixem en esta novel·la, una novel·la de ciència-ficció, una novel·la distòpica amb molts valors. La revolta d'Adam, Lourdes Boigues. Un plaer, com sempre, estar així amb nosaltres en la Fira del Llibre. Igualment, gràcies.